Bé, hola, soc en David Figuerola, treballo a la Biblioteca de Palafrugell i estem aquí a la biblioteca per recomanar-vos un còmic i també un autor. El còmic és Covan Calling i l'autor és Zero Calcare. Aquest autor és un autor italià, és molt famós a Itàlia, és dibuixant de còmics i es caracteritza sobretot per utilitzar molt l'humor en tots els seus còmics, des de l'autoparòdia o també, com en aquest cas, des de la crònica periodística. I en aquest cas parla de la situació de Kobane, que és una ciutat fronterera al nord de Síria, amb la frontera amb Turquia, que és en el moment en qual els kurds recuperen aquesta ciutat que estava en mans de l'ISIS. I creiem que és molt important perquè és un còmic que parla d'una situació d'una part del món de la qual no tenim gaire informació o no ens arriba molta informació. No sé si coneixeu com es diu aquesta franja es diu la franja del Rojava, i la veritat és que els mitjans de comunicació no en parlen gaire. Per això també creiem que és important entrar dins d'aquesta situació, d'aquest context del Rojava, de la mà d'un còmic com és aquest de Zero Calcare, que utilitza l'humor per fer-ho. La situació del Rojava és millor que la descobriu a través del còmic, però sí que us podem dir, per exemple, que utilitzen el confederalisme democràtic pel dia a dia de la societat, que les dones tenen tots els seus drets reconeguts i participen activament de les assemblees populars i de la vida del dia a dia i de les decisions, i són a més la que tiren endavant la revolució social que està havent-hi a Rojava, perquè no és exagerat dir que és una revolució social, i moltes més coses, sempre tenint en compte que és una ciutat en un context de guerra. Per tant, tota aquesta revolució sempre s'ha de tenir clar que és un context de guerra. Però no us perdeu sobretot aquesta recomanació que segur que us agrada.